La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. Mitsa és una empresa dedicada a la fabricació de teixits laminats per a diverses aplicacions. Dins el grup Mitsa, Bedding Industrial Begudà S.L. és una empresa especialitzada en la fabricació de teixits a mida per a roba de llit. Actualment, com a conseqüència de l'actual crisi provocada per la Covid-19, ambdues empreses es centren en la fabricació de mascaretes higièniques i bates per a ús general, valorant la possibilitat d'homologació dels teixits laminats per a ús sanitari. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.